La Molló Trail ha estat sempre una cursa molt familiar i l'any passat ja vam estar en calendari Open, aquest any hem entrat en Copa Catalana, el calendari de la Copa, i això ens ha fet una empenta endavant, que la veritat és que ha estat una sort, ens ha anat molt, molt bé. I m'agrada molt que hi hagi molt nivell a la Molló Trail, o sigui, crec que està bé. I hi ha un ambient, és brutal, és brutal. El sitio me gustó muchísimo, el Molló es increíble por las vistas, por las montañas. Esta vez no equivocaron ni con ruta porque es bien marcada, todo muy bien. Sí, hòstia, el recorregut molt maco, un recorregut una mica d'alta muntanya, molt ben fet i molt currada la cursa, molt content. És un recorregut de 21 quilòmetres que surt d'aquí de Molló, baixa al Riberal, s'enfila a la carena que tenim, la divisòria que hi ha amb l'Alta Garrotxa, i després puja fins a la frontera, fins a Coll d'Ares, on hi ha el primer control. Llavors, a partir d'allà, carena, amb unes vistes d'Infart, del Canigó, de tot el Pirineu Oriental, és molt xulo aquest tros. I llavors baixen a Espinavell i d'allà venen a Molló. Hem lluitat amb el Llorenç i amb els Genís Porqueres, que portem quasi tot l'any frec a frec, i sí, vull dir, m'ha anat de res, no sé si han sigut 45 segons o un minut, que els tenia enganxats a darrere, i sí, estic molt bé. Molt bona competició i espero seguir lluitant amb ells a moltes altres curses aquest any. Normalmente corro las distancias más largas, más de maratón o un poquito más. Y me salgan rápido, porque al principio rápido y ya está, y tenemos que acabar. Estoy muy contenta. Aquí en la meta me esperaron mis niños, por eso tengo que correr más rápido. Amb la gent que vol que la cursa surti bé i la gent que fa que la cursa sigui una cursa de nivell, que són corredors i corredors, aquí a Molló el que estem fent és donar vida als camins de la retirada, que són uns camins amb una història fosca, i nosaltres els omplim de vida.